Finalment, Itàlia ha accedit a evacuar l'infant que patia problemes respiratoris a bord de l'Open Arms i també la seva família. Les quatre persones han estat traslladades a Lampedusa per via marítima. Fa 13 dies que l'ONG reclama a la Unió Europea un port segur per a les quasi 150 persones salvades que van a bord de l'embarcació. El líder de l'organització, Òscar Camps, ha afirmat avui en una entrevista a la cadena SER que ja han esgotat totes les vies per forçar Itàlia, però que ho seguiran intentant. Hemos agotado todas las vías administrativas y legales para forzar a Malta e Italia a desembarcar estas personas en esos países porque son el puerto seguro más cercano en el que nos encontrábamos en el momento del rescate y ahí seguimos estando intentando pues que entiendan y que acojan, sobre todo a los menores. Tot apunta que França ha començat contactes amb la Comissió Europea per intentar desbloquejar la situació. Des de l'Open Arms reclamen un sistema de repartiment dels salvats. Sabiendo que todo esto ocurre, sabiendo que el Mediterráneo es el corredor más mortífero del planeta, sabiendo que llevamos 14.000 muertos en esta última legislatura europea, sabiendo todo eso, no somos capaces de arbitrar un sistema de desembarco semiautomático. La plataforma Change.org ha entregat avui 130.000 firmes a Pedro Sánchez reclamant un port segur per a l'Open Arms. Diferents ajuntaments del país també han oferit els seus ports per acollir l'arribada de l'embarcació.